Descanseu sobre les armes! Desplegueu-vos! Desplegueu-vos! Uns i altres. Encara no haurà marxat aquest amic que tindrem el comandant Cano repartint garrotades. M'han cremat dos llaguts. De què vol que visquem si som mariners? Jo no vull cridar amb el temps, però potser serà millor fer com els de Mataró. Botifler! Sí, aquesta guerra m'està sortint molt cara. Sí, senyor, sí. Jo, Miquel Moles, teixidor de lli, he hagut de prestar diners sense interessos a la Universitat d'Arenys per pagar el que ens demanen uns i altres, els piacistes i borbònics. Vos, Miquel Moles, només penseu en la bossa. Ens envia reforços, o potser seran els anglesos qui vindran al nostre ajut. Aquests? Aquests només es mouen per interessos. Catalans, que Déu us empari, germans, ja ens poden donar pel sac. Fineixi la nació amb glòria, quin remei. Viurem lliures o morirem! Viurem lliures o morirem! El jurat de la Universitat d'Arenys de Mar, Bernat Antoni Pasqual, prohom de la vila, rep el coronel Amill i els seus fusellers amb tots els honors. Coronel Amill, miquelets, Arenys de Mar és amb vosaltres. Alceu la mà dreta. I ara repetiu amb mi, en nom de la Santíssima Trinitat, Pare, Fill i Esperit Sant. Tres persones diverses i un sol Déu veritable. Juro no abandonar la meva bandera, sense vessar la darrera gota de sang, en defensa de la sacra, cesària, catòlica, reial majestat del rei nostre senyor i del fidelíssim Principat de Catalunya. Fuseller, l'enhorabona. Tot vostre, Sant Genís. Sant Jordi! Torneu a Sant Jordi! Miram, miram! O vèncer o morir! O vèncer o morir! Viurem lliures o morirem! Dieu als vostres companys qui sou? Soc el soldat Reus, I d'on veniu? de la vila d'Espluga, Esplugues, on és això d'Esplugues? costat de Barcelona, Casal. Ja heu estat mai a Barcelona? fundada fa És una hospitaleria. I per què us heu allistat? per defensar la meva nació. Molt bé, així us ho he dit. Sou molt jove per això, però necessitem gent com vos. Necessiteu la formació. Ens trobem en aquesta preciosa vila i us passaré la meva benedicció en nom de Déu perquè seguiu de manera defensant la nostra terra. Però jo us beneeixo en el nom del Pare, del Fill, de l'Esperit Sant. Bien, bien. Comanders, cobreu-vos! Descanseu sobre les armes! Descanseu! Sí, ya ves.